La marxa del rei Juan Carlos ha fet que els partits hagin de moure fitxa, s'han hagut de posicionar respecte a la problemàtica. I a més, s'ha obert la caixa de Pandora respecte a la legitimitat de la monarquia. Què han dit? Què ha comunicat cada partit? Han canviat els seus marcs, les seues idees respecte al que deien fa 5 anys? Quin paper estan jugant PSOE i Podemos, que estan al govern i les seues bases són àmpliament republicanes? En aquest vídeo desgranem, radiografiem des del vessant més comunicatiu el posicionament dels partits respecte a la monarquia. I ja te puc avançar que hi ha hagut alguna sorpresa. M'acompanyes? Soc Teresa Ciges. Benvinguts al canal de YouTube sobre comunicació política. Si se basa en ser hereditaria, es muy difícil desvincular la institución de la monarquía de lo que ha hecho el rey emérito. Porque la esencia fundamental de la monarquía es que se hereda, la corona se hereda. Bueno, pues si se hereda la corona, se heredan las condiciones en las que esa corona se ha desempeñado. Que el ciudadano Felipe de Borbón defiende al jefe del Estado, el rey don Felipe VI. Una persona intachable, un profesional, un patriota que defiende como nadie los intereses de todos los españoles. Una persona que ha ostentado la jefatura del Estado, yo creo que tiene que tener un ápice más de dignidad. El rey emérito no huye de nada porque no está en ninguna causa inmerso, simplemente decide salir del país. Si veiem les últimes enquestes publicades, veiem com la composició del Congreso està formada per dos blocs. El monàrquic, format per Ciudadanos, PP, Vox i Navarra Suma, i els republicans, formats per el PSOE, Podemos i tota la resta de partits perifèrics. Com ja vam comentar al segon vídeo que vam dedicar a la monarquia, que si no l'heu vist l'heu de veure, aquesta composició comporta problemes a PSOE i Podemos. Més que res, problemes de relats i de fets. Mireu si comporta problemes que des de Podemos es va dir que no tenien ni idea, que no sabien les negociacions que estava duent a terme Carmen Calvo amb la Casa Reial. I això grinyola. Per una banda, si formes part d'un govern de coalició, una negociació tan important com aquesta s'ha de saber, i si no, la llei és ben grossa i fins i tot acabes trencant el govern si no t'han informat sobre això. Però fa més la sensació, tot indica que podria ser una estratègia comunicativa acordada entre les dues forces polítiques, de dir, jo dic que no sé res i així me salves el cul respecte als meus votants, als meus militants. Què en penseu? El cas és que els dos partits, tant PSOE com Podemos, han hagut de fer diferents estratègies comunicatives per poder gestionar una situació en la que no es troben gens còmodes. Comencem analitzant el PSOE. El PSOE és un partit històricament republicà, però té una peculiaritat, i és que sempre que ha estat al govern, o fins i tot a l'oposició, com és el cas de Rubalcaba, ha fet tot el possible per ajudar a la monarquia i per mantenir l'estatus quo. De fet, al Congrés de 2017, les joventuts del partit van dur una proposta que deia literalment per avançar i implantar la república com a model d'estat. I es veu que la cosa no va acabar d'agradar molt i van acabar per aprovar una proposta, un compromís d'avançar en els valors republicans. Mireu com canvia la cosa, I des que Pedro Sánchez és el secretari d'organització del PSOE, ell sempre ha mantingut un discurs, un relat, que era que és un partit republicà, però constitucional, que respecta la Constitució. Yo me declaro republicano. Soy republicano. Pero no solamente por ser secretario general del Partido Socialista, sino porque vengo de una tradición, familiar, si me apura, republicana. Pero fíjese, yo me siento identificado como republicano en la bandera de nuestro régimen constitucional. I amb quins marcs, quines idees està movent el PSOE en aquests moments? Doncs en tres principalment. El primer és que la inviolabilitat no és impunitat, i això fa sobretot per acontentar a la seva base republicana. El segon és que cal respectar la Constitució, i el tercer és que ara no és el moment. De fet, hem vist com al juliol Pedro Sánchez plantejava la possibilitat de modificar la inviolabilitat del rei, però a l'agost han fet un cordó sanitari respecte a Felip VI amb això de les notícies de que Joan Carles marxa d'Espanya. I alhora tot el govern en conjunt
diu que ara no és el moment, que ara no toca parlar d'això. Si t'interessa tot allò relacionat amb la comunicació política, no dubtes a subscriure't a aquest canal i així ajudes a fer més gran aquest projecte i estàs al dia. I què hem de dir respecte a l'altre soci de govern? Doncs que us he de dir que preparant aquest vídeo m'he dut una gran sorpresa amb el posicionament de Podemos. Quan es va crear, el 2014, ells parlaven molt de tombar el règim del 78, però no parlaven molt de la monarquia. De fet, va passar que quan van aconseguir els 5 eurodiputats a les eleccions de maig, les europees, dies després va eixir l'abdicació del rei Juan Carlos i ells no tenien un posicionament clar sobre el tema. I van acabar plantejant la possibilitat d'un referèndum sobre monarquia o república. Això era al juny de 2014 i el març de 2015 ja deien que era un debat que no estava obert. De fet, s'explica que Rejón no volia que Podemos entrara en aquest debat perquè volia plantejar el partit com un partit transversal. I en esta línia van veure escenes o anècdotes com la de quan Pablo Iglesias va regalar la sèrie de Joc de Trons a Felip VI. Però la cosa canvia en Vista Alegre 2, quan Pablo Iglesias decideix posicionar-se públicament a favor de la República y critica fuertemente a la monarquía. Quizá hace 40 años la monarquía pudo servir para que los militares no dieran un golpe de Estado. Quizá hace 40 años la monarquía pudo servir para que nuestro sistema político fuera homologable a los de Europa. Quizá hace 40 años Juan Carlos I era el precio a pagar para que nuestro país fuera una democracia. En 2018, sin querer ofender a nadie, creo que un país moderno, creo que un país feminista no se merece que la jefatura del Estado se acceda por fecundación, sino por elecciones. I en la línia de la seva postura dels darrers anys és com ara s'està comunicant. El que passa és que ara ha d'estar al tanto perquè ell és vicepresident, per tant ha de tenir, no ha de perdre el caire més institucional de l'assumpte. Però com creieu que actuaria Pablo Iglesias si estiguera a l'oposició i no formara part del govern? Creieu que diria el mateix? Altra sorpresa és la postura inicial de Ciudadanos. Hem de tenir en compte que Ciudadanos, el 2014, de la mateixa forma que Podemos, era pràcticament nou a l'àmbit estatal quan el rei abdica i, per tant, ha de posicionar-se en aquest tema. La seva postura inicial és que no eren ni monàrquics ni republicans, perquè consideraven que eren demòcrates. Explicaven que hi havia moltes monarquies i moltes repúbliques que eren antidemocràtiques. D'ahir la seva aposta per la democràcia. Amb l'abdicació de Juan Carlos parlaven de reforma, de transparència, de rendiment de comptes. Mireu que deia rimadas. Pero pensamos que el cambio en la monarquía y la jefatura del Estado no se debe quedar únicamente en un cambio de una persona, sino también que debe ir acompañado de otras reformas importantes en la jefatura del Estado y, en definitiva, en la monarquía, en la Casa Real. Creemos que la monarquía, esa institución sobre la que recae la jefatura del Estado de nuestro país, debe ser una institución más transparente, más austera, más cercana al ciudadano y más dedicada a las labores que conllevan esta jefatura del Estado. Tanmateix, ara són més monàrquics. Diuen que respecten la decisió de Juan Carlos i recolzen al rei Felip. I, a més, expliquen que no hem de confondre la institució amb la persona. Per la seva banda, el PP fa una defensa tancada tant de Juan Carlos per la decisió que ha pres com del rei Felipe, de donar-li suport al 100%. I, per altra banda, les forces nacionalistes han expressat ja públicament en moltes ocasions que ells no consideren que els represente, que consideren que no tenen rei. Un manifiesto suscrito por Esquerra Republicana, Soberanista, Junts per Catalunya, EH Bildu, les CUP y BNG. Se titula y empieza así: No tenemos rey. Democracia, libertad y repúblicas. Las fuerzas políticas independentistas, soberanistas y republicanas firmantes de esta declaración queremos manifestar: la monarquía española y su máximo exponente, el rey de España, no nos representa.
Per tant, arribats a aquest punt, veiem que sí que han evolucionat i han anat canviant els marcs, les paraules, les idees expressades per les diferents forces polítiques. Sorprèn l'estratègia rejoniana de Podemos de no posicionar-se del tot perquè volia un partit més transversal, no? També sorprèn la postura inicial de Ciudadanos veient el que hem vist posteriorment, no? La seva defensa de la monarquia. I com es consideren els seus votants, que són monàrquics però tampoc són excessivament monàrquics, d'ahir que respon la postura inicial de no ens considerem ni una cosa ni l'altra. Això ho deien en 2014, ara ja han passat 6 anys. I com el PSOE tracta d'encaixar estos valors republicans dels que parlen amb una monarquia, amb la defensa d'una monarquia, d'un status quo, d'un sistema al cap i a la fi. I bueno, poques sorpreses respecte al PP i als nacionalistes, perquè sí que és cert que ells no han anat canviant de postura, sempre ha sigut la mateixa i ha sigut coherent el seu relat. Així que, res més, espero que us hagi agradat este vídeo, que hàgiu reflexionat també sobre tot això, les postures, com van evolucionant, com ens sorprenen també darrere del missatge o del no missatge, que ens pensem ja etiquetem un partit en una cosa quan el partit no es posicionava per aquesta cosa, per obrir-se franges electorals. I res més. Moltes gràcies per arribar aquí, moltes gràcies per la vostra fidelitat. Ja sabeu que us podeu subscriure, donar-me suport al projecte, compartir els vídeos, etc. I res més. Ens veiem en el proper vídeo. Adeu!